El joc. Per poder jugar a bitlles catalanes, necessitem 6 bitlles, 3 bitllots i una esplanada de terra o sorra compacta. També s'hi pot jugar en altres superfícies com l'herba, la moqueta o la gespa artificial. La jugada més important en el joc de les bitlles catalanes, des de que se'n té memòria, és la de fer bitlla, és a dir, tombar 5 bitlles i deixar-ne una de dreta amb el llançament de fins a 3 dels bitllots. Un camp de bitlles ha de tenir una longitud de 16 metres i mig i una amplada d'entre 1 metre i 75 centímetres i 2 metres. La longitud total inclou la zona de llançament de 2 metres i la superfície de plantada i zona de seguretat de 3 metres de llargada. La distància de llançament varia segons l'edat dels jugadors, des de 6 metres i mig per als benjamins fins a 11 metres i mig per als jugadors sèniors. En categoria femenina, aquesta última distància es redueix a 9 metres i mig. Les bitlles són cilindres de fusta d'alzina tornejada, més prims pel terç superior i amb una anella de ferro de reforç en la seva base. Els bitllots també són de forma cilíndrica, però més prims per l'empunyadura. Les 6 bitlles es col·loquen en dos rengles de 3, l'un darrere l'altre. El primer rengle queda situat sobre la línia. La separació entre bitlles és de 7 centímetres i mig i els jugadors acostumen a posar una plantilla homologada per tal que les bitlles sempre quedin ben plantades. Per fer el llançament, el jugador o bitllaire podrà adoptar la posició més adequada sense ultrapassar els límits d'amplada de la pista ni trepitjar la línia transversal. A pols és en l'argot de les bitlles la forma més tradicional de llançar el bitllot, balancejant el braç enrere i avant per fer-li agafar impuls. Tirar el garrot és el nom que rep el llançament quan es llança el bitllot per sobre de l'espatlla. Les partides es poden disputar entre jugadors individuals o entre equips, normalment de 5 jugadors. En una partida de bitlles, cada jugador té l'oportunitat de fer 9 tirades, repartides en 3 rondes de 3, entenent-se per tirada la possibilitat de llançar d'un a 3 bitllots, per tal de tombar 5 de les 6 bitlles. Cada tirada es puntua segons el nombre de bitlles tombades. Es concedeix un punt per a cada bitlla tombada, excepte quan se'n tomben 5, que puntua el doble, 10 punts. Una bitlla es considerarà tombada quan l'angle d'inclinació respecte a l'horitzontal sigui inferior a 45 graus i pot quedar tombada tant per l'impacte del bitllot com per l'acció d'altres bitlles al caure. Guanyarà la partida el jugador que sumi més punts en el conjunt de les 9 tirades. En cas d'empat, el vencedor serà aquell jugador que hagi fet més bitlles. Si l'empat persisteix, s'haurà de jugar entre els jugadors empatats una nova ronda de 3 tirades. Plantada. Bitlles col·locades abans de començar la tirada. Emparellat. Una darrere l'altra. Tirada de mestre. Estiguin en la posició que estiguin. Obrir porta. Parella. Estiguin en la posició que estiguin. Dues i una, a una banda o a l'altra. Una i una, estiguin al mateix rengle o no. Capella. Bitlla, sigui quina sigui la que queda dreta. Llenya. Tres juntes, tres bitlles dretes del mateix rengle. Una manera de donar a conèixer les bitlles catalanes són les tirades escolars. Aquestes tirades consisteixen en una classe pràctica que monitors i monitores dels clubs de bitlles donen a nens i nenes en horari escolar, normalment en la classe d'educació física o en sessions especialment programades. La classe consta d'una petita part teòrica on s'explica als alumnes la mecànica del joc i les seves normes bàsiques. En tractar-se d'un joc força senzill pel que fa a la seva normativa, aquesta part no excedeix els 10 minuts i acaba amb la demostració d'un llançament per part d'un dels monitors. Tot seguit passem a fer jugar els alumnes. Aquests es posen en fileres, cadascuna d'elles enfront de les pistes senyalitzades, que acostumen a ser 4 o 5 depenent de l'espai de què es disposa. Els primers nens o nenes de cada filera es col·loquen en la zona de llançament i esperen que un dels monitors faci sonar el xiulet per començar a llançar.
En acabar, esperen en el seu lloc a que sigui anotada la puntuació obtinguda. I en tornar a sonar el xiulet, el jugador o jugadora que ha tirat anirà a plantar les bitlles, mentre que el següent de la filera anirà a buscar els bitllots per efectuar la seva tirada. Es fa servir aquest sistema per afavorir que els nens i nenes estiguin sempre pendents del joc i no hagin d'esperar massa estona a que els arribi el seu torn. A més, el fet de distribuir-los en diferents fileres provoca que ells mateixos es constitueixin en equips i vagin sumant les puntuacions obtingudes. Mentre els nens i nenes juguen, els monitors corregeixen els moviments defectuosos a l'hora de llançar i aconsellen els futurs bitllaires, dedicant especial atenció als que mostren més dificultats. També és important la plantada i cal estar pendent per tal que aprenguin a col·locar correctament les bitlles. Cada joc de bitlles i bitllots va degudament senyalitzat per tal que els jugadors d'una mateixa pista sempre agafin el seu material de joc. És a dir, que si a la primera pista les bitlles van marcades amb una cinta adhesiva de color blau, els bitllots amb els quals llançaran els jugadors i jugadores d'aquesta pista també estaran marcats amb una cinta de color blau. Segons el nombre d'alumnes i la seva rapidesa en efectuar les diferents fases del joc, s'aconsegueix que tirin més o menys vegades. El temps recomanat per a una classe d'entre 20 i 25 alumnes és d'una hora i mitja per tal que puguin fer un parell de llançaments de prova i una partida completa, és a dir, 9 tirades per jugador.